tindre sempre en la ment els nostres veïns, a la nostra ciutat, Llíria, mereix que tot el món treballi, que tot el món estiguem sempre permanentment en el nostre ideari, en la nostra voluntat de treball, que el nostre poble tinga, pues que tot el món treballi per a millorar dia a dia el nostre poble, i és el que avui, d'alguna manera, anem a escenificar i se repte conjunt, de que anem a estar dia a dia treballant perquè el nostre municipi se senta cada vegada més orgullós del seu ajuntament, del seu poble, de tots els nostres veïns, de que la gent, en l'exemplaritat que tenim tants veïns, que han significat tant per al nostre poble, que estiguem sempre presents per a que tots treballem d'aquesta manera per a millorar i equilibrar, sobretot, en el que n'hi ha importants desigualtats i tenim que anar superant aquestes situacions. Un acord que, com nosaltres diguem, està pensat per a les pròximes generacions, no per a les pròximes eleccions, com molts han volgut donar en cap peu. És de veres que és un acord que ha tardat en el temps, però nosaltres ens sentim satisfets perquè al final sí que replega en anhel i sobretot les esperances que molta ciutadania va depositar l'últim maig del 2015 en aquestes dues formacions polítiques. Per primera volta en la història de Llíria se va donar un govern, en aquest cas amb una força i una potència que no havia hagut mai en l'època de la democràcia, des del 78 fins a 5. I sobretot volem demostrar, i aquest acord el que demostra també, és que des de la diversitat i des de la pluralitat se pot aplicar també a tindre acords de futur, i en aquest cas de futur per a la ciutat de Llíria. És un acord que es basa en tres pilars. Primer, el saber què volíem fer, que era tot el que ha explicat abans l'alcalde, el tema de tots aquests grans projectes que hem estat així durant molts anys reivindicant-los, durant molts anys treballant-los, i que ara tenim l'oportunitat de dur-los endavant perquè la ciutadania tinga aquests serveis bàsics que se mereix, el tema de l'institut, el tema del Palau de Justícia, la residència de discapacitats, que és una reivindicació que arranca des de l'any 2006. També tenim totes les inversions i totes les propostes que tenim als nostres veïns que viuen en les urbanitzacions, que és un factor molt important en el nostre municipi per la característica que té. I sobretot, una volta sabíem i sé què volíem fer, hem dit també com anem a fer-ho, que és un apartat molt important, el saber com se van a fer les coses. I després, com bé ha dit també l'alcalde, hem generat que se genera un equip de treball que en base a tota aquesta programació, a totes aquestes inversions, a tota aquesta sèrie d'obres de futur, tinguem també al front gent capacitada per a poder dur-ho endavant.